En nom de la Plataforma per la Llengua, moltes gràcies a tots i totes per acompanyar-nos en aquest acte. Però avui no hi som tots. Ara, en començar, volem tenir un acte de record pels nostres representants polítics legítims, que avui no hi poden ser perquè són o bé a la presó o bé a l'exili. Nosaltres, a les institucions, farem tot el que calgui per complir amb allò que ens encarregueu, però us demanem que vosaltres no defalliu. El jurat ha decidit per unanimitat atorgar el segon premi especial del jurat dels premis Martí, Gasull i Roig al senyor Josep Ruaix i Vinyet. Cal no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. No és una feina d'un any ni d'una etapa concreta, sinó de tot un, com m'heu dit, un projecte que la ràdio pública ha intentat fer durant tot aquest temps. Però hi ha un espai del qual tant els cineastes com el públic ens sentim orfes. Aquest és l'espai que cobrim i, a més, ho fem tot en català. Doncs és un projecte que va començar ara ja fa 50 anys amb una necessitat al País Valencià, doncs, de tindre una escola en la nostra llengua. En aquell moment està també de canviar, doncs, el país. Els participants a la votació popular han decidit atorgar el 5è Premi Martí, Gasull i Roig a Catalunya Ràdio. I per tant, aquest premi aquest any ens fa especial il·lusió, perquè segurament al llarg dels 35 anys d'existència de l'emissora, el compromís amb el català, amb la llengua, amb la difusió, amb la qualitat de la llengua, doncs, està acreditat. Gràcies a Catalunya Ràdio, la llengua no només ha persistit, sinó que s'ha estès en un àmbit, la comunicació, vital per entendre el nostre món. Però ho ha fet al costat d'una altra cosa que és essencial i del qual Catalunya Ràdio n'és bandera, que és de la llibertat d'expressió, de la llibertat d'informació. Arribar a la 5a edició vol dir posar en valor el vostre treball i per això vull felicitar-vos per preservar la defensa de la nostra llengua. Tenim pels propers mesos dos objectius molt importants, troncals, diríem. Per una banda, continuar assolint millores concretes, palpables, tangibles per la situació del català arreu del territori i alhora estar amatents a que l'aplicació d'aquesta ocupació a què l'Estat ha sotmès les nostres institucions no afecti la llengua. Com va dir el president Companys, en moments també greus, tornarem a sofrir, tornarem a lluitar i tornarem a vèncer. Gràcies.